Reprenem de nou la jornada amb la taula sobre els factors claus de les llengües a Catalunya. En aquesta taula es presenta l'anàlisi de l'enquesta d'usos lingüístics de la població a Catalunya de 2013 i aquesta anàlisi l'han realitzat 18 autors, tot i que avui a la taula amb 4 d'aquests autors ens representaran aquests 18 autors que han fet l'anàlisi. Nosaltres el que ens agradaria és agrair sobretot la dedicació a tots els autors que han fet una feina tan exhaustiva. El grup d'experts d'anàlisi són l'Amado Alarcón, la Vanessa Bretxa, l'Aitor Carrera, l'Albert Favà, la Mireia Ferrer, l'Isaac González, la Montserrat Martínez, la Marta Masats, la Montse Navarro, l'Eulàlia Oller, la Núria Quintana, el Carles de Rosselló, la Cristina Rovira, la Marta Rovira, la Cristina Sánchez, l'Ivan Serrano, en Joan Soler, el Nacho Sorolla, la Clara Torres, el Joaquim Torres, l'Anna Torrijos, el Josep Ubalde i el Francesc Xavier Vila. A continuació, 4 autors, com us he dit, ens presenten les principals conclusions i modera la taula Joan Soler Camardons. Recordeu que podeu lliurar les preguntes 40 minuts durant els 40 minuts primers de la ponència. Gràcies. Bon dia. Gràcies per ser aquí de nou. Intentarem ara també ser concisos i que hi pugui haver més lloc pel debat. Hi ha una qüestió, si es pot resoldre a la part del final, si pogués il·luminar-se una mica, perquè em diuen que hi ha gent que vol prendre apunts o escriure i no pot escriure. Si pot ser, l'última part de les últimes files, si pot ser, si es pot il·luminar una mica. Bé, jo no m'entretindré gaire perquè, de fet, l'enquesta d'usos lingüístics de població, el que presentem ara és l'anàlisi, un resum de l'anàlisi que podreu consultar ja en línia, és un resum, el resum de 70 pàgines, és a dir que després més endavant editarem aquesta obra. Per tant, ara el que farem serà un resum d'aquest resum de 70 pàgines, no? Per tant, tot i així, crec que us pot interessar. Els experts són en Xavier Vila, de la Universitat de Barcelona, que us parlarà especialment d'un context demogràfic, dels coneixements d'usos, seguit la Vanessa Bretxa, també de la Universitat de Barcelona, especialment posarà l'èmfasi en la transmissió, en les actituds i opinions en general. La Marta Rovira, de la Universitat Autònoma de Barcelona, tractarà el lloc de naixement, el territori i l'aprenentatge, i la Cristina Sánchez, edat, ocupació i classe. És una obra, més que un treball d'equip, és una obra coral. Hem dit 18, són 23 en realitat experts, 18 capítols, 23 experts, per tant, crec que hi ha moltes aportacions de molts punts de vista sociològiques, estadístiques, pròpiament, demogràfiques, de planificació lingüística pròpiament, etc. Per tant, jo crec que és un estudi molt complet. Què ens preguntàvem amb aquest estudi, bàsicament? Ens preguntàvem quins són aquells factors clau, és a dir, aquelles variables o conjunt de variables que condicionen i determinen els coneixements i els usos lingüístics. Per exemple, com s'interaccionen els coneixements amb els usos, que sembla d'entrada fàcil. Més coneixement, més ús, sí, però també més ús, més coneixement. També ens interessa saber quines relacions s'estableixen entre les classes socials, és un tema poc estudiat de vegades, i els usos del català, com condiciona el territori, és a dir, o les xarxes socials d'un territori pròpiament, etc. Per tant, jo crec que tot això d'aquí, d'una manera més qualitativa que quantitativa, és el que ara estudiarem. Doncs, sense més preàmbuls, dono la paraula a en Xavier Vila perquè ens pugui començar a explicar aquests detalls. Sí, bé, teniu la taula que crec que és coneguda per tothom, però no, la podeu consultar si voleu. Bé, bon dia a tothom i gràcies a l'organització per haver-me demanat de participar en aquest acte. A l'hora de parlar de la realitat demolingüística a Catalunya, és important que tots nosaltres tinguem al cap l'estructura demogràfica del país. És molt important perquè quan anàvem a l'escola ens parlaven d'allò que estan dient la piràmide d'edat, i és clar, la piràmide d'edat, si mireu ara com es distribueixen les persones que viuen a Catalunya,
de forma gràfica, la piràmide d'edat ha desaparegut. No tenim una piràmide, tenim, jo no sé si és una arbre de Nadal, una ampolla d'alguna beguda. És fonamental també que recordem que quan parlem de la població de Catalunya ara mateix, estem parlant d'una població composta com a mínim per 3 grans col·lectius. Primer hi ha un col·lectiu que és les persones nascudes a Catalunya, en direm autòctons, pel fet d'haver nascut a Catalunya, bona part dels quals ja tenen pares i avis que provenen d'altres llocs de l'estat espanyol o del món. Hi ha després una població molt significativa que va envellint, que és la població nascuda a la resta de l'Estat, i finalment, fixeu-vos com a les franges, sobretot de joves i adults joves, hi ha un percentatge molt elevat de població arribada al llarg dels últims 10 anys. És fonamental que tinguem això en mente perquè, de fet, fixeu-vos que nosaltres hem analitzat les dades fins aquí, fins a les persones que tenen 15 o més anys. Per tant, quan parlem del jovent, el que veurem és que hi ha una caiguda en termes absoluts molt important de persones, perquè és que no hi ha més joves a Catalunya que els que hi ha. Per tant, hi ha una gran diferència entre la població d'adults joves i la població més jove. Molt bé, començarem parlant una mica dels coneixements lingüístics. Jo, com els meus companys, m'aniré centrant no tant a descriure cadascuna de les variables de forma sistemàtica, sinó a identificar algun dels elements més importants a l'hora de fer la lectura de cadascuna de les habilitats. Quan parlem del coneixement, aquí teniu les dues maneres com hem avaluat el coneixement de llengua catalana, expressades en forma de columnes. Aquestes dues maneres d'analitzar els coneixements són, per una banda, el que en diem coneixement dicotòmic, sí i no, i per una altra banda, el que en diem el coneixement escalar, és a dir, segons el grau de coneixement. Estan aparellades per a la vostra esquerra, hi teniu entendre, parlar, llegir i escriure, i per poc que mireu ràpidament els quatre parells de columnes us adonareu que més enllà del fet que el coneixement dicotòmic del català se situï en un 94% pel que fa a la comprensió, un 80%, etc. Quan parlem de coneixement dicotòmic, fixeu-vos com el no correspon essencialment a les persones que diuen que pràcticament no tenen gens ni mica d'idea de parlar català. Dit d'una altra manera, sota del paraigua de sí, sé parlar català, hi ha tota aquella gent que diu que el sap parlar molt i molt bé, que s'autoavalua amb un 9 o amb un 10, però també aquells que es posen un 8, els que es posen un 7, els que es posen un 6, els que es posen un 5, fins i tot els que es posen un 4 i un 3. Crec que aquestes... i un 2. No, perdó, el 2 noies. És molt important que retinguem això com a missatge, perquè aquesta manera d'avaluar el coneixement de les llengües, que és una manera habitual, quan es diu hi ha tants milions de parlants d'anglès, es fa també d'aquesta forma, es diu n'hi ha tants que en tenen nocions. Si ens ho mirem des de les dades escalars, ens permeten entendre molts dels comportaments que veurem posteriorment. Fixeu-vos que quan anem a veure la gent que sap parlar, que diu que sap parlar amb un 9 o un 10 al català, ens ubiquem en aproximadament la meitat de la població de Catalunya. I quan anem a veure la gent que diu que sap escriure això, un 9 o un 10, ens ubiquem en no arriba al 30%, gairebé és el 30% de la població de Catalunya. A aquests, evidentment, podem sumar-hi aquest 19% de gent que diu que en sap força, o aquest 17 o aquest 16, però en tot cas, el missatge és que, tot i que tenint en compte la configuració demogràfica de la població de Catalunya i tenint en compte que hi ha hagut avenços al llarg dels anys, els coneixements del català tenen molt i molt espai per córrer. Tenen un immens camp per córrer, perquè molt probablement, i em quedaré només en aquest, fixeu-vos que estem dient que probablement la meitat de la població de Catalunya s'expressa millor en alguna llengua que no és el català. Poden saber català com a segona llengua, però potser no és la llengua que s'expressa amb més comoditat. De fet, si analitzem l'evolució dels coneixements lingüístics al llarg de la dècada, veiem com, en realitat, des de l'any 2003 al 2008 hi va haver una caiguda que reflecteix l'arribada més massiva d'immigració de fora de l'Estat, i que, en canvi, des del 2008 al 2013 hi ha hagut una estabilitat, un petit repunt, en algun cas alguna petita baixa.
Hi ha molts motius per explicar aquesta evolució, però és important tenir en compte que la població nascuda a l'estranger, que han estat un dels grans elements de canvi d'aquests anys, fixeu-vos com en càlculs dicotòmics, és a dir, en mesurament dicotòmic, només ha arribat a saber parlar català, a dir que saben parlar català en un 52%. Vol dir que del percentatge dels que s'hi troben còmodes o que parlen fluidament és considerablement inferior. Quines tipologies de parlants tenim? O de coneixedors? Aquí és important utilitzar el terme de coneixedors. En realitat, les tipologies de coneixedors ens mostren dues dinàmiques. D'una banda tenim la dinàmica d'aquells que el saben raonablement bé, s'hi expressen raonablement bé, en què fixeu-vos que en realitat el que tenim és que va desapareixent el grup, va minvant any rere any, el grup de la gent que el sap parlar però no el sap escriure i no el sap llegir. Per què? Doncs perquè creix el percentatge dels que saben parlar-ho, llegir i escriure, és un resultat clar del sistema educatiu, però en canvi, si anem a mirar els grups en què hi ha més dificultats, o sigui, més mancances, al llarg del període del 2008-2013 fins i tot ha augmentat el percentatge dels que no en tenen cap mena de coneixement. És poc, però ha crescut. Per tant, tenim dues tendències. Molt ràpidament, si parlem d'altres llengües, la pregunta dicotòmica per altres llengües és una mica més exigent, per tant aquí quan ens diuen que el saben parlar o entendre o llegir, de fet el nivell que se'ls demana és superior, però fixeu-vos com si hi ha una dada que queda clara és que ara mateix la primera llengua estrangera més sabuda a Catalunya és clarament l'anglès, i de fet l'anglès està en progressió. De nou, això va lligat en bona mesura amb el sistema educatiu, però no només amb el sistema educatiu, també hi ha adults joves que l'aprenen, mentre que la segona llengua, que és el francès, queda lluny, considerablement lluny, i no té aquesta projecció ascendent. Passem dels coneixements als usos. D'aquí una estona parlarem de dades d'usos en termes també dicotòmics, de si la llengua habitual és una o és una altra, però en comptes de parlar-vos en termes dicotòmics, jo el que us plantejaré és una anàlisi dels usos una mica més fina. I concretament en aquesta gràfica d'aquí el que vull que veieu és com s'estructuren els usos lingüístics del català i del castellà en funció d'una pregunta que és complexa de respondre, ja ho entenc, que és fins a quin percentatge parles el català, o hi ha la paral·lela, fins a quin percentatge escrius en català o llegeixes en català, de 0 a 100. D'acord? Aquesta és una pregunta que es fa a tots els informants. I quina és la imatge que ens dona? Mireu, les columnes de color blau fan referència al català i les columnes de color vermellós fan referència al castellà. Aquí dalt hi teniu la gent que ens ha dit que parla el 100% en català i la gent que aquí baix la gent que diu que parla el 0%. D'acord? I va baixant després per franges, 91-99, 81-90... No cal dir que són afirmacions aproximades, perquè ningú no sap exactament el percentatge en què utilitza una llengua o una altra. Però és molt interessant el resultat que ens donen, perquè mireu, resulta que si ens fixem en el percentatge de persones que diuen que parlen el 100% de la seva vida en català, tenim que és un 6% de la població, mentre que, en canvi, si mirem la gent que ens diu que parla el 100%, és a dir, el 100% és el 100%, han volgut dir que no diuen bon dia, ni diuen adeu, d'acord? És gairebé el 20% de la població. De fet, si anem a l'altra banda, el que veurem és que el 25% de la població que viu a Catalunya diu que parla el 0% en català i el 6%, el 7%, diu que no utilitza mai el castellà. Per què és interessant aquest gràfic? Primer perquè ens mostra com, d'una banda, tenim en aquestes posicions una diferència molt brutal, és a dir, si hi ha algun col·lectiu que visqui en termes de monolingüisme, ho fa essencialment en castellà, per tant, si algú vol defensar que ha de créixer el bilingüisme, entenc que té un 25% de la població al qual adreçar-se directament i dir potser que comenceu a fer alguna cosa. I d'altra banda perquè també, fixeu-vos com ens mostra un país molt poc polaritzat. En realitat, davant de les imatges dels catalanoparlants, diuen, i els castellanoparlants, el que tenim és un contínum
en què tens el 8% que diuen una cosa, el 8,1, el 6, el 4, el 5, hi ha xifres simbòliques, els que diuen el 50% s'enfilen fins al 9 o fins a l'11%. Però la imatge és un país molt més trabat del que de vegades veiem quan pensem en termes de llengua inicial una o una altra llengua inicial. Si saltem el que són els usos lingüístics per àmbits, veurem, no sé si arribeu a veure gaire cosa, imagineu-vos que ho veieu. Aquí el que teniu són tota una sèrie de barres. El color blau fosc, aquest d'aquí, significa només utilitzo el català, només el català, el blau cel és utilitzo més el català, aquí és utilitzo totes dues llengües, aquí teniu utilitzo més el castellà que qualsevol altra llengua, aquí és només el castellà i aquí tenim altres llengües, d'acord? I altres combinacions, desglossades, perquè és interessant que ho desglossem. Grans lliçons que podem extreure. Primera, el català no és sol, no és llengua majoritària enlloc. El castellà sol sí que arriba a ser llengua majoritària en algun... gairebé hi arriba, té un 49% en algun àmbit, que és el de notes personals. Punt número 2, molt important, les altres llengües, fixeu-vos que només tenen significació en àmbits d'ús personal, amb els amics, amb la família, amb els veïns, i de fet aquestes altres llengües van canviant, perquè per exemple en companys d'estudis hem començat a detectar que ens hi sortia l'anglès. No hi sortia l'àrab o l'amazigh, hi sortia l'anglès. Molt poquet, però en el que són els àmbits del consum i servei no hi tenim altres llengües. I m'interessa que ens centrem en una sola qüestió. Mireu, algunes vegades s'ha dit que el català té dificultats, té una presència forta en àmbits públics i té dificultats en àmbits privats. Això no és exactament cert. El que sí veiem és que en aquells àmbits en què hi ha molts interlocutors potencials, per exemple amb els veïns, el català cedeix terreny a usos bilingües. És a dir, quan hi ha molts interlocutors possibles, amb els amics, amb els veïns, amb els clients, hi ha més usos bilingües. Quan hi ha pocs interlocutors, els usos exclusius de castellà, però també de català, creixen. Per exemple, la llengua en família és un dels llocs on es parla més català exclusivament. També es veu una altra cosa. Certament, en aquells usos en què es garanteix que els interlocutors saben català, l'ús del català creix. I creix significativament. On és que es garanteix que tots els interlocutors sabran català ara mateix a Catalunya? Doncs, mireu, a l'administració de la Generalitat i a l'administració local. Sabem que tothom ens pot parlar en català. Doncs aquí el català únic i majoritari depassa el 50% i sumat amb català i castellà arriba al 60%. Avanço. Mireu, a l'hora us he dit al començament que calia retenir la no piràmide al cap perquè amb les joves generacions hem perdut individus, hem perdut parlants. Ara bé, la substitució d'una generació per una altra no s'està produint de manera lingüísticament neutra. De fet, entre la gent que mor hi ha molts més usuaris exclusius del català que no pas entre la gent que s'incorpora a l'enquesta, els que han passat de tenir menys de 15 anys i ara han passat a tenir 15 anys. Això és un factor que ha fet que l'ús del català al llarg d'aquesta dècada s'hagi reduït significativament. Hi ha un altre factor, i és que una part important de les persones que han entrat a la piràmide d'edat no només no sabien català, sinó que no han après català. I com que no han après català, una, no l'han parlat, i dues, a mesura que s'han anat introduint en el teixit social i econòmic del país, generen un impacte. Si allà on el meu forn, abans jo hi anava i podia parlar-hi en català, i ara hi ha una sèrie de treballadors que no saben català, jo, catalanoparlant, per les normes d'etiqueta que veurem posteriorment, tinc una gran tendència a passar-me al castellà. Per tant, el fet que els nouvinguts no hagin après català ha tingut un impacte en el fet que una part de la població, bona part de la població
que utilitza el català quotidianament ja no l'utilitzi tant com l'havia utilitzat potser fa 10 anys. Si a això hi sumem efectes de reestructuracions diversos, per exemple, abans s'ha parlat de les caixes. Les caixes són, justament, caixes i bancs són un dels àmbits on hi ha hagut un retrocés més important de l'ús del català com a llengua exclusiva, que ha quedat substituït, el teniu aquí, gairebé 600.000, entre 2003 i 2013 s'han reduït de 600.000 persones les persones que deien que parlaven només català a bancs i caixes. I ha crescut la gent que hi parla més català, les dues llengües, o només castellà o més castellà. Aquesta és la màxima, en altres entorns ha disminuït molt menys. Vaig acabant. He parlat de l'evolució entre enquestes, 2003-2013. Si de l'evolució de 2003 al 2013 passem a mirar què és el que passa intergeneracionalment, ens adonarem que hi ha un fenomen que és molt interessant i que no ha estat potser prou comentat. Mireu, que és el següent. Es pot veure en l'evolució dels usos intergeneracionals a les botigues i petits comerços. Segons les dades que tenim, els usuaris de català exclusiu fa temps que es mantenen unes xifres bastant similars. Els usuaris que diuen que utilitzen més el català es mantenen unes xifres similars o que es compensen una mica amb les anteriors. I què és el que tenim? Tenim una dada molt interessant i és que creix el nombre, fixeu-vos, des d'aquí, en què teníem població bàsicament immigrada de la resta d'Espanya, que tots parlaven només castellà a la seva vida. Mireu el fenomen que s'ha produït. Està creixent una falca bilingüe en què persones que de primera llengua no són catalanoparlants, sinó que bàsicament són fills i nets de les immigracions espanyoles que van arribar als anys 50, 60 i començament dels 70, van incorporant l'ús del català de forma significativa o de forma secundària en interaccions quotidianes. Per tant, fixeu-vos, l'evolució entre generacions no ha estat positiva, però això no hauria d'amagar que, sobretot gràcies a polítiques lingüístiques com ara l'escola, hi ha transformacions a la base que permeten veure avenços de la llengua catalana. Acabaré comentant senzillament, ja estic. Si analitzem els grups sociolingüístics a Catalunya, què és el que tenim? Essencialment tenim una mica més d'un terç de la població que són de primera llengua castellana i que viuen essencialment en castellà. D'acord? És una mica més d'un terç de la població. El segon grup que hem detectat és una mica més d'un quart de la població que són de primera llengua catalana i que viuen bàsicament en català. Després d'aquests grups, què és el que tenim? Doncs mireu, hi ha un grup nombrós, un 12% de la població, de primera llengua castellana, bàsicament segones generacions, que alterna l'ús del català i el castellà. Pot parlar català a fora i castellà castellà a casa i català a la feina, pot ser que hagi incorporat el català a casa i de fet parli menys castellà a casa que no pas a fora. Tenim un col·lectiu important, l'uglot, que utilitza castellà i altres llengües. Pel disseny de l'enquesta és difícil de saber quin és l'ús real de les altres llengües, però en tot cas sabem que hi ha un col·lectiu que és molt considerable que utilitza les seves llengües en contextos diferents i bàsicament el castellà com a llengua d'interrelació. I acabo amb aquest. Tenim un grup que usa predominantment el català i té un origen lingüístic no català, és a dir, són gent instal·lada en l'ús del català, és aquest 7% de població, que bàsicament, torno a dir-ho, són persones educades ja a Catalunya, de famílies que no parlaven el català a casa seva, però que l'han convertit en la seva llengua habitual. En tot cas, de fugues des del català cap a altres llengües, els percentatges són molt més menors i no modifiquen el dibuix general. Per tant, i amb això ja acabaré. Mireu, el que hem detectat és, punt número 1, tenim unes greus llacunes en els coneixements que hauríem de ser capaços de millorar. Les immigracions lingüísticament s'integren poc, les primeres generacions aprenen el català de manera molt inferior al que seria desitjable. Com que aprenen poc el català, poden utilitzar-lo després poc. Les polítiques lingüístiques, i aquesta seria una gran conclusió, tenen efectes. Hi ha a vegades alguns discursos que diuen no, les polítiques lingüístiques no fan res. Perdoni, mirant les dades és evident que tenen efecte. El que cal és millorar-les.
I deixeu-me acabar potser amb aquesta. El bilingüisme és una arma de doble tall i potser no n'hauríem de parlar a babalà, perquè de vegades sembla que només faci recular el català, però com hem vist, les pràctiques bilingües de joves de primera llengua no catalana són un dels elements significatius en l'avenç del català. I això hauríem d'anar en compte de no espatllar-ho. I moltes gràcies. Jo, Vanessa Bretxa, de la Universitat de Barcelona, parlarà de la transmissió lingüística, de les actituds, opinions i altres similars. Endavant, Vanessa. Gràcies. Bon dia. En primer lloc, la presentació està estructurada en 3 blocs, la que jo faré. Primer, parlaré dels 3 conceptes claus que teniu en pantalla, que expliquen la composició demolingüística i sociolingüística d'una societat, que és la llengua inicial, la llengua d'identificació i la llengua habitual. Com podeu veure en el gràfic, la primera franja, la franja superior, la barra superior, podem dir que a l'any 2013 la majoria de la població de Catalunya, de 15 anys o més, té el castellà com a llengua inicial. Concretament són un 56% de la població. Un 31% té el català, un 11% té altres llengües diferents que el català i el castellà, és a dir, són aloglots, i un 2,5% té la combinació de català i castellà. La segona barra ens indica quina és la llengua d'identificació, amb quina llengua la població de Catalunya diu identificar-se, que considera com a pròpia. En aquest cas, segueix sent el castellà la llengua majoritària, amb un 48%, un 37% diu que la seva llengua és el català, un 9% diu que és altres llengües diferents que el català i el castellà i un 7% és la combinació de català i castellà. Pel que fa a la llengua habitual, el que observem és que segueix uns patrons molt semblants a la llengua d'identificació, excepte en la part de les altres llengües que reculen una mica a favor del castellà, bàsicament perquè els usos d'altres llengües estan més en l'àmbit privat. Però les dades interessants que ens indiquen aquest gràfic és la comparació. El que ja hem anat veient i observant en les diferents edicions de l'enquesta de l'EULP ens diu que hi ha més població que s'identifica amb el català del que la té com a llengua inicial. És a dir, que el català té capacitat d'atracció, atrau parlants que volen considerar-la com la seva. No obstant això, recordem que la llengua majoritària, encara a Catalunya, és el castellà. Tot seguit, en el següent gràfic, presento les dades de llengua inicial de manera diacrònica, és a dir, veure l'evolució de l'últim decenni, les dades que tenim, del 2003 al 2013. D'entrada podem dir que durant aquesta dècada la posició dels grups lingüístics és estable. És a dir, la posició de les llengües, dels grups de llengua inicial, es manté estable encara que observem uns canvis percentuals. En el cas del castellà, percentatges estables al llarg dels 10 anys. En el cas del català, sobretot en el primer quinquenni, del 2003 al 2008, és on hi ha una davallada de 9 punts percentuals. Passem d'un 40% de la població el 2003 que tenia el català com a llengua inicial a un 32% el 2008 i es manté estable amb un lleuger descens. Com ja era d'esperar, el que sí que augmenta considerablement són les altres llengües inicials, la població que diu que té altres llengües inicials. L'explicació i la causa d'aquests canvis bàsicament són els moviments migratoris i demogràfics d'aquesta última dècada. En el següent gràfic farem el mateix, la llengua d'identificació. Quina ha sigut l'evolució en aquests 10 anys? La primera dada que podem constatar és que aquí sí que hi ha hagut un canvi de patró. A l'any 2003, la llengua majoritària que la població de Catalunya deia identificar-se era el català, amb un 49%. Però en el primer quinquenni, és a dir, on va venir la gran massa migratòria, del 2003 al 2008, hi va haver-hi una reculada de 12 punts percentuals d'identificació amb el català i s'ha anat
mantenint fins al 2013, que arriba a un 37%. La població que més s'identifica amb el català són més aviat joves, són els dos pols d'aquesta piràmide o no piràmide, és la gent jove i sobretot la gent més gran. Passem en el següent. En el següent gràfic el que es presenta és la combinació de la llengua inicial amb la llengua d'identificació i té per objectiu conèixer una mica com els canvis que es produeixen dins un mateix individu. Qui són els que consideren que la seva llengua inicial és la mateixa que la seva llengua d'identificació? O bé, qui s'identifica amb una llengua d'identificació diferent a la seva llengua inicial? D'entrada, i començant a analitzar el gràfic per les franges superiors, diem que la gran majoria de la població de Catalunya, un 83%, s'identifica o considera que la seva llengua és la mateixa de la que va aprendre de petit a casa. Els grups de mantenidors més nombrosos, un 45% manté el castellà, un 29% el català, un 8% altres llengües i un 1% mantenen català i castellà. Però, ara bé, el 17% restant, és a dir, els que adopten una llengua d'identificació diferent, qui són? Qui són els que adopten el català sol o acompanyat? Doncs veiem que a Catalunya, l'any 2013, un 12% de les persones que tenen altres llengües que el català s'identifiquen amb el català. Bàsicament són castellanoparlants inicials i tenim molt pocs aloglots. És a dir, que el català té capacitat d'atracció de castellanoparlants, de persones que tenen el castellà com a llengua inicial, i molt menys d'aloglots. I qui són els que adopten el castellà com a llengua d'identificació, que consideren que és la seva llengua, tant sigui sol o acompanyat? Doncs trobem que és un 4% de la població i es distribueix en població que té el català com a llengua inicial, amb un 2%, que després s'identifica tant amb el català com amb el castellà, i els que són parlants d'altres llengües inicials. Bé, entrem en el segon bloc que jo us presentaré, que és la transmissió lingüística intergeneracional, entesa com la llengua que els pares decideixen parlar als seus fills, o diuen parlar als seus fills. També és un indicador clau de la vitalitat lingüística d'una llengua. La primera dada que cal assenyalar és que el català avança positivament en la transmissió lingüística intergeneracional, però amb intensitats diferents. El factor més potent per explicar aquestes diferències és l'origen geogràfic familiar. Com podeu veure en aquest gràfic, el segon grup, és a dir, la segona categoria i la tercera, és on es presenta l'avenç més important pel que fa a la transmissió lingüística intergeneracional. En aquest cas estem parlant de persones que han nascut als territoris de parla catalana, però que tenen un progenitor nascut fora o tots dos. D'altra banda, els grups que menys avancen en la transmissió intergeneracional del català són els dels extrems. D'una banda, els subjectes o les persones que han nascut als territoris de parla catalana i els seus progenitors també, és a dir, que són els més arrelats, que també són els que tenen menys capacitat de creixement perquè ja és molt alt la transmissió, i, de l'altra banda, el pol de la dreta, en què també hi ha poc creixement, bàsicament perquè són immigració molt recent. A part de l'origen geogràfic familiar, el percentatge d'ús i les actituds de les llengües també són un indicador clau per entendre les diferències en la transmissió lingüística del català. I, a més, hem detectat que la transmissió intergeneracional del català creix a més nivell d'estudis i a menys edat. És a dir, segueix corroborant que el català té capacitat d'atracció. A continuació, en aquest gràfic el que presentem és el comportament en la transmissió intergeneracional. Qui són els que canvien de llengua a l'hora de transmetre als seus fills o mantenen la seva llengua inicial?
D'entrada, i també com ja és d'esperar, la majoria de la població de Catalunya diu transmetre la seva llengua als seus fills, un 76%, tant sigui el català, amb un 26%, o bé el castellà, amb un 43%, o altres llengües. Ara bé, també trobem un 25%, a l'entorn d'un 25% de la població de Catalunya amb fills, que decideix transmetre una llengua diferent als seus fills. D'aquests, el grup més nombrós, amb un 12%, són els que decideixen transmetre el català. És a dir, són persones que no tenen el català com a llengua inicial o que no l'han parlat amb els seus pares, però que a l'hora de dirigir-se als seus fills transmeten el català. I qui són? Doncs es tracta sobretot de persones que tenen el castellà com a llengua inicial, són un grup més aviat jove i amb una mitjana de característiques semblants a la societat. D'altra banda, els que adopten el castellà per parlar amb els seus fills, ens trobem altrament que són també població que té altres llengües com a llengua inicial i representen un 4% de la població. En resum, en aquesta última dècada, l'evolució de la transmissió lingüística intergeneracional del català ha sigut positiva, és positiva, ja que les persones que tenen el català el segueixen transmetent als seus fills i, a més, les famílies bilingües català i castellà també principalment trien el català per la transmissió als seus fills. Per tant, el català continua tenint un alt valor social. Bé, en el següent gràfic el que presentem són dues preguntes diferents, la llengua amb els progenitors i la llengua amb els fills vistes de manera diacrònica. D'entrada podem dir que la llengua majoritària a Catalunya al llarg d'aquesta dècada en la transmissió amb la llengua que es parla amb els progenitors i la llengua que es parla amb els fills és el castellà. En segon lloc, es corrobora que la transmissió intergeneracional és positiva perquè hi ha més percentatge, un percentatge superior de persones que parla català als fills que no pas que el parla amb els seus progenitors. Ara bé, si comparem i veiem la tendència, és una reducció de l'ús del català tant en el cas dels progenitors com també en el cas dels fills. En el cas dels progenitors, durant el decenni 2003-2013 hi ha un retrocés de 7 punts del català a favor bàsicament d'altres llengües. I en el cas de la llengua que es parla en els fills, el que veiem també és un retrocés del català de 9 punts, bàsicament pel que fa al castellà i les altres llengües. Entro en el tercer bloc que jo us presentaré, que es fa referència a les actituds i a les percepcions d'ús de la llengua. En aquest bloc, en aquests dos gràfics, el que hem preguntat és, en una conversa bilingüe, què fa una persona? És a dir, quan comença una conversa en una llengua i li responen en una llengua diferent, què passa? Què fa o què diu que fa? Convergeix, és a dir, s'adapta al seu interlocutor o diu mantenir la llengua amb què ha iniciat la conversa? Les dades del 2013 de l'EULP ens diuen que de cada 10 ciutadans de Catalunya n'hi ha 6 que ens diu que convergeix i s'adapta lingüísticament al seu interlocutor, tant sigui en català com en castellà. N'hi ha 3 d'aquestes 10 persones que diuen que mai utilitzen el català, ni inicien una conversa, ni convergeixen, ni s'adapten al seu interlocutor. I finalment hi ha una persona d'aquestes 10 que diu que mai parla el castellà, que no comença una conversa ni hi convergeix quan una persona s'hi dirigeix. I finalment, ja, l'última diapositiva que us presento és la percepció de l'ús del català. Si mirem les dades del 2013, podem dir que la percepció és positiva perquè més d'un 60% de la població ens diu que creu que és bona o molt bona la percepció d'ús, només un 23% diu que és normal i un 13% ens diu que és poca o gens, hi ha poc ús o gens. Vist en perspectiva, veiem que hi ha una evolució creixent, és a dir, tenim dades a favor de l'ús del català i van augmentant amb els anys. Ja està.
Ens parlarà del tema lloc de naixement, territori i aprenentatge. També té 15 minuts. Com vulguis, Marta. Bé, doncs moltes gràcies. Efectivament, presentaré tres blocs de dades, de resultats. A veure si tenim... Això està en ordre invers. Aquí. D'acord. Bé, com ja s'ha dit reiteradament, a tots els països catalans l'efecte migratori defineix, és la variable més influent en el coneixement de la llengua i els usos lingüístics d'aquests territoris i per tant no diré res de nou. Només volia remarcar o afegir en aquest punt una reflexió inicial que crec que és molt important a l'hora d'interpretar les dades, i és que sovint comparem el cas català o intentem comparar el cas català amb altres quan parlem de polítiques d'immersió o el que han fet altres països. Hi ha una diferència fonamental en el nostre cas, que és que en els territoris de parla catalana tenim una població no catalanoparlant que és majoritària respecte a aquest territori. Per tant, no estem parlant de la integració lingüística o de l'ensenyament del català a una minoria provenient d'una onada migratòria concreta o provenient d'unes migracions al llarg del temps, sinó que estem parlant de la majoria de la població d'aquests territoris i, per tant, totes les interpretacions que no tinguin en compte això corren el risc de ser molt pessimistes. I com que no volem ser pessimistes, doncs val la pena que tinguem en compte això. Es veu que Josep Termes ja ho deia, per tant jo em referiré, i no és idea meva, ell deia que Catalunya és un miracle. També podem dir-ho de la llengua catalana. I quan diem que és un miracle no és perquè els catalanoparlants haguem sobreviscut a la invasió dels bàrbars, que és una idea que tenen més aviat els anglesos, nosaltres no pensem així, sinó perquè hi ha més d'1 milió de persones d'incorporació recent, vull dir, els últims 50 anys, en el cas del Principat de Catalunya, o al llarg del segle XX, en podríem dir moltes més, que han fet l'esforç d'aprendre català, i aquestes gent són les que han fet el miracle. És a dir, que malgrat que podria semblar que no és del tot necessari aprendre català o no és imprescindible, hi ha moltes persones, com veurem, que fan l'esforç diari d'aprendre aquesta llengua. Per tant, en el context d'aquesta enquesta, hem de pensar que en aquest decenni, del 2003 al 2013, s'han incorporat 850.000 persones al Principat de Catalunya, 700.000 de les quals són provinents d'algun país estranger, és a dir, fora de l'estat espanyol. Però que alhora, en l'últim quinquenni, aquesta evolució migratòria s'ha estancat, hi ha un canvi de cicle migratori, com sabeu, i això repercuteix clarament en els resultats de l'enquesta del 2013 quan la comparem amb les dades del 2003 i del 2008. Concretament, pel que fa al coneixement de la llengua, constatem que hi ha un nivell baix de coneixement del català entre la població estrangera, però veiem que es va assimilant els coneixements, els nivells de coneixement que tenen les persones nascudes a la resta de l'Estat i que en aquests moments són majoritàriament d'edat avançada. Per tant, estem en un nou cicle migratori, en un nou cicle d'incorporació lingüística, és com si haguéssim tornat a començar. És a dir, quan la xocolata ja semblava que era espessa, t'espistes, ve el fill i et fica més xocolata perquè la vol més espessa i has de continuar remenant. És a dir, estem en aquest procés de tornar a necessitar polítiques lingüístiques d'ensenyament del català molt actives, cada vegada amb instruments creiem que més eficients, com seria el cas de les aules d'acollida. Per tant, és interessant veure aquest procés de progressiu creixement, com veiem en aquestes dades, o d'aquest progressiu acostament de la població no nascuda a l'estat espanyol en relació a la població nascuda a la resta de l'Estat, que van incorporant-se al coneixement del català molt a poc a poc. Pel que fa a la llengua inicial i la relació entre llengua inicial i llengua d'identificació, veiem que són dades molt aproximades, no hi ha un traspàs molt important
cap al català, sinó més aviat, per exemple, en el cas de les persones nascudes a l'estranger, és més aviat una incorporació, o si hi ha una variació és més a favor del castellà que no pas del català, tot i que estem parlant de percentatges que no són molt importants. En el cas evidentment, en el cas de les persones estrangeres de parla hispànica, doncs hi ha fins i tot una reducció d'un punt, perquè el castellà és la llengua inicial i en tot cas algunes s'han incorporat, estem parlant d'un punt percentual, al català. En el cas de les persones, i això també és interessant de constatar, en el cas de les persones que no tenen com a llengua inicial el castellà, veiem que hi ha aquest procés d'adaptació lingüística, segurament per efecte de l'entorn i més el castellà que el català. En aquest sentit, cal pensar que també es produeix un fenomen de segon filtre en el cas del català, perquè si aprenem una llengua però en el nostre entorn no es parla, com seria el cas de molts de nosaltres amb l'anglès, que podem tenir una competència passiva més o menys elevada a base d'esforçar-nos a fer cursos, però si en el nostre entorn no es parla no podem dir que som parlants plenament competents d'anglès. En el cas de la gent que pot tenir un coneixement més o menys passiu de la llengua catalana, doncs segurament tindrà dificultats o tindrà aquest filtre de l'entorn a l'hora de practicar-lo. Però hi ha dos factors molt importants a l'hora de valorar aquesta incorporació de parlants. Dos factors claus que l'enquesta demostra que són molt rellevants, que és l'edat d'arribada, és a dir, els menors de 12 anys tenen un coneixement del català molt més elevat, tenen molta més competència en català que no pas els que han arribat a partir d'aquestes edats. Això és concretament producte de l'efecte de la incorporació a l'escola primària i de les aules d'acollida, que a secundària, per raons que ara aquí no desenvoluparem, són més complicades que tinguin tant d'efecte com a primària. I també hi ha un altre fenomen o un altre factor molt interessant, que és l'any d'arribada, és a dir, el temps d'estada al país, que és absolutament influent en relació a la competència lingüística en català. Com més anys passa, o aquelles persones que van arribar fa 20 anys, fa 25, respecte als que han arribat fa 5 anys, com és lògic, tenen una competència molt més elevada. Per tant, hi ha un camí de millora, però hi ha també un canvi d'escenari molt recent que s'ha d'anar resituant. En aquests 10 anys, per tant, es pot fer un balanç en què, si només s'agafen les dades d'una de les onades de l'enquesta del 2013, doncs pot semblar que no avança prou el català. Si es comparen amb les dades anteriors, veiem que hi ha aquesta progressió. Tot i que, com dic, el castellà també és la llengua d'integració, per dir-ho d'alguna manera. I respecte a la competència, també, com assenyalava molt bé Xavier Vila, és important assenyalar que hi ha aquest grup minoritari, un 17%, que té una elevada competència en català, que podríem dir que són catalanoparlants, i que en canvi hi ha competències molt variades dintre de la població nascuda a l'estranger. Per tant, l'interès per aprendre català és alt entre la població nascuda a l'estranger, sobretot si comparem les dades en relació a les persones nascudes a la resta de l'estat espanyol. Hem de tenir sempre en compte el factor edat, que és determinant, és a dir, són persones majoritàriament d'edat avançada, per tant el seu interès per aprendre català disminueix pel simple fet que consideren que ja no els hi pertoca a la seva edat aprendre'l, i per tant veiem que hi ha uns indicadors molt positius que un 26% de les persones que han nascut a l'estranger ens diuen que estan fent cursos de català i que volen continuar fent-los. Un percentatge molt minoritari diu que no els vol continuar fent i un percentatge important d'un 44% diu que no ha fet cap curs i en voldria fer un. I només un 25% no n'ha fet ni té interès a fer-ho.
En aquest sentit també és bo recordar que tenim molts alumnes als cursos inicials de català i cal veure com evolucionen aquests nivells inicials cap a nivells superiors de coneixement, cap a competència lingüística superior, perquè com bé assenyalava Xavier Vila, donem per suposat que quan diuen que parlen català la gent és que el sap parlar bé o que té un nivell de competència X i no és ben bé així. Passem doncs una cosa que també volia remarcar és que entre 2008 i 2013 ha augmentat la població catalana que ha fet algun curs entre el 14 i el 17%. Això vol dir que hi ha hagut un increment del 23% entre les persones que han fet algun curs. Passem a l'anàlisi de la situació dels territoris, que és el capítol que hem desenvolupat amb l'Ivan Serrano. No hi ha grans variacions en general respecte al que hi havia el 2008 o el 2003, més enllà del que ja s'ha comentat, però sí que hi ha alguns factors que apareixen clarament com a nous factors. Per exemple, la presència de loglots en àmbits territorials com Girona o Ponent, Camp de Tarragona, fins i tot Terres de l'Ebre en menor mesura, però que, és a dir, la població catalanoparlant en termes absoluts no disminueix, però en termes percentuals, com que creix la població, perd pes percentual en global. I aquest pes percentual anirem veient com està molt influït per la presència dels aloglots. Tenim 3 àmbits territorials, bàsicament, aquí en podem veure 4 en els 8 àmbits territorials, però els podem agrupar bàsicament en 3. Un àmbit territorial metropolità, Penedès-Tarragona, de fet podríem considerar que tot això és bastant metropolità, en què el català està per sota del 50% en nombre de parlants inicials, i un àmbit que rere país o a la resta del país, que és comarques de Girona, comarques centrals, Ponent i Pirineu, en què el català supera aquest 50%, els parlants inicials de català supera el 50%. I les Terres de l'Ebre, que es mantenen amb uns índexs elevats de catalanoparlants inicials, que és aquest 70%. I com dic, hi ha un creixement bàsicament de loglots en aquests territoris, de Girona, el Pirineu, Vall d'Aran, Barcelona també, i també del que abans s'ha anomenat bilingües o alternadors de llengües, dels que també parlen predominantment de forma mixta les dues llengües. Hem comparat territorialment la relació entre el coneixement del català, perquè veiem que hi ha aquest esforç per part de tantes persones, d'aquest percentatge important de gent que està aprenent català, tant a través de l'escola com a través dels cursos del Consorci o al carrer, i l'hem comparat amb la llengua inicial. De fet, aquí si dibuixéssim unes línies que connectessin, o unes columnes que connectessin la línia de baix i la de dalt, veuríem que en territoris com, per exemple, la resta de l'àmbit metropolità, els parlants inicials de català són el 22%, hi ha una compensació pel que fa al coneixement. És a dir, el coneixement del català tendeix a homogeneïtzar-se, malgrat les diferències, tendeix a ser més igual en tots els territoris que no pas el perfil dels parlants per llengua inicial. I això és una bona notícia, en el sentit que el coneixement va més enllà i corregeix d'alguna manera aquestes diferències. En canvi, si analitzem quin efecte té aquest coneixement sobre els usos, o dic aquest coneixement per dir ara, per fer ara una hipòtesi, però evidentment hi ha altres variables que tenen efecte sobre els usos, però si posem en relació la llengua inicial, la llengua d'identificació que hem anat veient, el coneixement, en relació amb la llengua habitual, veiem que hi ha
una relació molt estreta entre la llengua inicial, la llengua d'identificació i la llengua habitual, i que només se separen aquestes línies molt lleument a les comarques centrals o una mica a l'àmbit de Ponent. Per tant, també en entorns en què hi ha més municipis, podríem dir, de caràcter rural o més municipis petits, que també és un factor que intervé influint en un major ús del català. Hem analitzat també a través d'una anàlisi de regressió múltiple, hem analitzat també quins factors poden influir i si aquests factors en l'ús del català i si aquests factors són diferents en cada territori. El que hem vist, molt sintèticament, és que l'edat i el sexe no eren els factors diferencials per territoris, però en canvi sí el nivell d'estudis veiem que és un factor important en l'ús del català i que té més pes en aquells territoris en què es parla més català. Per tant, hi ha un efecte d'entorn. Si tu tens un nivell d'estudis més alt i a més en el teu entorn es parla català, és habitual i per tant és una llengua accessible, és més fàcil que parlis català de forma habitual que no pas en aquells entorns en què no pots trobar parlants habituals de català. Per tant, se sumen l'efecte entorn i nivell d'estudis. I pel que fa a la Vall d'Aran, només dir que en la mateixa tendència que hem anat veient pel que fa al Principat, hi ha hagut un canvi demogràfic important que ha fet que estigui molt repartit. Només un 36% de les persones de la Vall d'Aran són nascudes a la Vall d'Aran. Per tant, hi ha hagut una incorporació de castellanoparlants, sobretot, de persones provenents d'altres països, bàsicament castellanoparlants, i per tant d'un increment del castellà com a llengua d'identificació i llengua habitual, en detriment no del català o de l'aranès, sinó sobretot d'altres llengües. I ho deixo aquí. Gràcies i disculpeu la pressió del temps, però és que crec que anem una mica en retard. La Cristina Sánchez de la Universitat de Girona parlar un tema crec que també molt interessant, els perfils lingüístics, l'edat, l'ocupació i classe social i les seves relacions amb la llengua. Endavant. Gràcies. Ai, a veure si baixo o baix, d'acord. Bon dia a tothom. El Joan m'acaba de dir si volia que em passés les diapositives i dic no, jo ja m'aclareixo, però ara mateix m'heu de donar 2 segons. Sí que m'aclariré, Joan, sembla que sí. Em toca, com molt bé ha dit el Joan, l'edat, els perfils sociolaborals o laborals i la relació amb l'ocupació de la població i la classe social. Bàsicament, en aquests 3, diríem, els 3 capítols o aquests 3 enfocaments de l'informe, el que han volgut és veure les diferències que hi ha entre els diferents grups que es defineixen d'edat, els diferents grups de perfil social i els diferents grups de classe. Per trobar, a veure quines tendències, quins fenòmens, quines noves situacions tenim o quines estan desapareixent del nostre panorama segons la presència de cada un d'aquests grups socials i aquest pes. Si comencem per l'edat, pel que fa a la llengua inicial, que és la gràfica que vostès estan veient, tenim, diríem, una bona dada. Tenim una bona dada perquè si s'hi fixen, de 15 a 24 anys, tenim un 46,6% de persones que identifiquen el català com a llengua inicial. Diríem, és la millor dada de tota la sèrie que vostès estan veient per grups. Hem de tenir molt clar que això té un efecte evidentment directe amb quants nascuts a Catalunya tenim i cada vegada tenim més persones nascudes a Catalunya. El cert és que, com molt bé ha explicat la Marta, acabem de veure el panorama que hem tingut de processos migratoris i la incidència que tenen, però també hem de tenir molt present que tenir nascuts a Catalunya no vol dir necessàriament que parlin a casa seva ni que tinguin de llengua inicial el català, perquè tenim segones generacions, perquè tenim molts que són de pares o d'un pare o una mare
nascut a fora. Per això els percentatges no són igual d'alts. De totes maneres, és una bona dada, és un 46,6%. No és majoritari, ja veieu que està al voltant de la meitat català i castellà i que té una petita franja, diríem, els que fan servir català i castellà. Una franja creixent, és només un 5,6, és el verd de dalt de tot, no sé si vostès ho veuen de color verd, que va pujant. És a dir, si ho miren des de la penúltima columna, que són les persones més grans, les de 65 o més anys, és el que ha anat pujant. Només comentar que, a més, s'ha donat una recuperació d'aquests ciutadans que diuen la llengua inicial meva és la catalana, en els dos últims grups d'edat, els que tenen 15 a 24 anys i 25 a 34, respecte, diríem, dels que tenen 65 o més. Perquè no sé si veuen vostès la part blava, que torna a ser els que identifiquen la seva llengua com a catalana, era més alta que pels grups anteriors, directament anteriors. Per què? Perquè això és el resultat del baby boom. Si ens recordem de la piràmide que ha posat el Xavier Vila en la pissarra, som els nascuts als 65 i abans, diríem, quan va haver-hi la gran onada migratòria de la resta de l'Estat. I això directament es tradueix en que aquests percentatges respecte dels més grans baixin, quan veureu que la tendència en tota la resta de dades que us presentaré per edats és que hi hagi, que hi hagi com una diagonal, diríem, de pujada o de baixada segons del que parlem. Si anem al coneixement del català, no podem dir que hi ha èxit total, però Déu-n'hi-do, l'èxit que suposa que el 90,2% de la població més jove, de 15 a 24 anys, tingui els coneixements alts i coneixements amb mancances el 8% restant. Malgrat això, i que la dada és molt positiva, ens hem de fixar amb el petit percentatge de joves de 15 a 24 anys que estan a Catalunya i estan a Catalunya no acabats d'arribar, perquè fixin-se que aquesta dada és per població arrelada, que no tenen els coneixements o coneixements del català amb mancances. És a dir, aquí tenim una bossa d'actuació que necessita de la nostra atenció i d'una atenció específica. Malgrat això, la dada torna a ser positiva perquè veiem cada vegada la columna més fosca, la primera, la de baix, diríem, amb els percentatges més alts a cada grup d'edat més jove. Aquí és cert que hi ha un tall important en els 49 anys, els veurem després també en l'ús predominant. Per què? Doncs bàsicament perquè aquí crec que estem tenint claríssimament els efectes de l'escolarització i el que ha suposat que àmplies grups de població hagin passat per una escolarització en català. Això ha estat bàsic perquè veiem aquest tall. Fixin-se, de 50 a 64 anys, que d'un 71,4 de coneixement alt de català es passa un 38,2. És molt baixa la presència, l'habilitat, diríem, el coneixement i la presència d'aquest tipus de plantejament de coneixement de la llengua de 50 a 64 anys. Evidentment, de 60 o més anys encara més, però el tall fonamental és en aquests 49 anys. 49 anys de vida, no 49 anys de procés, és a dir, en els que tenim ara, jo, 50 anys, diríem, d'acord? Doncs es nota molt, jo encara recordo, jo quan vaig començar a l'escola jo no tenia català, l'Ajuntament va posar profe de català i avui vaig començar a aprendre català, però tots els que venen darrere meu ja han gaudit del que suposa tenir el català normalitzat a l'escola. I clar, les dades no puc dir d'una altra manera que realment fan goig. Dit això, anem a veure què passa amb l'ús predominant del català. Una cosa és saber-lo, una cosa és tenir competències i l'altra cosa, que és a més la que ens agrada als sociòlegs, és veure què passa a l'espai social, què passa amb la llengua. I a més, com deia la Marta abans, com que aquí tenim una situació diferent de la de resta del món, doncs això encara, diríem, té més interès. Per tant, jo diria, fixem-nos sobretot amb el cinturó verd del mig. Ens interessa, en aquest cas, posar-nos en aquest cinturó verd del mig. El veieu? Si el mireu des dels 65 anys o més, és a dir, des de la dreta, bueno, no, vostès també ho tenen a la dreta o no? Bé, és igual, busquin la columna de 65 o més anys, que ens farem mal, si no, Fixin-se com ha pujat l'ús de català i castellà alternatiu.
Això crec que és una de les dades, s'ha dit en altres de les presentacions, aquesta és una dada important. És molt important perquè parla d'un posicionament dels individus en l'espai social i aquest s'està obrint camí, és a dir, està agafant una identitat pròpia des de la meva perspectiva. També ens hem de fixar que aquells que diuen ús predominant del català, que és el tros blau de cada una de les columnes, entre els més joves és una mica més baix que els immediatament posteriors, que els de 25 a 34 anys. Molt poc, molt poc, és un punt de diferència, ni arriba, mig punt, perquè de fet és 0,5, és mig punt. De totes maneres, això pot estar indicant una tendència o no, perquè sempre que veiem, o sempre que analitzem una taula sobre edat, hem de tenir en compte si això pot ser un efecte d'edat o de generació. Què vol dir? Si és un efecte d'edat, vol dir que quan soc més jove parlo unes coses, o parlo d'una manera en aquest cas, i quan soc més gran canvio la meva manera de parlar. Això és un efecte d'edat. Si és de generació, vol dir que aquesta generació parlarà una miqueta menys predominantment el català. A mi em fa l'efecte que aquí hi ha un efecte d'edat, perquè aquests encara no han entrat al mercat laboral, perquè són de 15 a 24 anys, però això és una hipòtesi, però són de 15 a 24 anys. Quan s'insereixen en el mercat laboral, i us ho dic perquè com que ara em toca explicar lo del mercat laboral, ho he vist clar el que passa, doncs en la mesura que tu entres en el mercat, segons a quines branques, segons a quins àmbits del mercat laboral, no és igual a tot arreu, doncs l'ús del català passa a ser més habitual. I llavors això pot fer canviar l'indicador de que sigui predominant o no. Ja ho veurem, oi? Com que seguirem fent, oi? Que seguirem analitzant-ho? Doncs ja ho veurem, perquè sempre té molt interès veure aquests efectes, com la vida de les persones canvien segons el context en el que s'han de situar. He d'anar més de pressa, oi que sí, Joan? Ah, no, és que em pensava... Ja t'avisaré. Ah, no, però per què no m'avisis? No, ja t'avisaré. Què passa? O sigui, un indicador interessantíssim. Jo no l'he fet servir en la part de classes socials i trobo que és una molt bona variable. El que analitza aquesta taula és l'actitud davant les converses bilingües de la població. Què vol dir això? Si canviem de llengua davant del que l'altre parla, però això tant del català al castellà com del castellà al català. Fixeu-vos que aquí tornem a tenir el tall dels 49 anys. Veieu que hi ha una diferència important en com es distribueixen les columnes, una mica menys marcada que en els casos anteriors. Però, independentment d'això, el que cal remarcar més que cap altra cosa, i l'explicarem en conjunt, em sembla que és aquest 13%. A mi m'ha interessat molt perquè a més són els que treuen la tele espanyola, són els nens que busquen els de les televisions espanyoles per parlar què estem fent amb les criatures. Fixeu-vos que és un 13,0%, un 13% que diuen que no adopta mai el castellà. I aquest és creixent respecte del 9,69, que també hi és, fixeu-vos que hi és a tots els grups d'edat. Hi ha gent que fa això, diríem que no canvia de llengua, que s'identifica amb la llengua i parla només la llengua en el territori. Aquest 13% puja respecte del 9, puja respecte de l'11 i es queda en el que fan els de 50 a 64 anys, que en general són els seus pares. Ara aquí estic fent paternitats atribuïdes, Les paternitats sempre han de ser atribuïdes, però vull dir, també estic fent maternitats atribuïdes. Llavors, aquestes maternitats atribuïdes, només imagini-se-les, però de fet, fixin-se que el percentatge és exactament el mateix. Per el que parlàvem, la força que té la transmissió, la força que té el valor social que tu transmets a les criatures. Independentment d'això, com abans dèiem, ha pujat aquests que alternen català i castellà. Fixeu-vos què passa en les converses. Majoritàriament, la població de Catalunya el que fa és alternar les dues llengües i acomodar-se, de vegades d'una manera, de vegades d'una altra, depèn de l'interlocutor que té i depèn què és el que tenim a davant. Tret dels de 61 més anys, que aquí sí que, de fet, hi ha un efecte clar d'edat en aquí, quan més gran s'és, és més fàcil, diríem, que aquesta alternància no es produeixi. Però això ja té a veure amb el que s'ha explicat en els altres capítols i com és la composició, diríem, de la gent segons els diferents grups d'edat. Passem ja a la situació laboral. No s'atabalin, perquè... No, és molt fàcil d'entendre.
O sigui, hi ha 3 dades aquí importants. Primer, la dels estudiants, que és la línia blava aquesta de baix, veieu que està més marcada? Aquí, aquesta dels estudiants, són els que tenen coneixement del català més alt. Queda claríssim. Hi ha una gran diferència. Estem a 96, 94, 90... O sigui, estem 96, 94, no sé què anava a dir més. També, evidentment, del castellà. I també de l'anglès. I el francès amb una gran diferència. Però, en tot cas, són competents, són altament competents, a l'anglès també ens aniria bé que pugés una mica més, els que són estudiants. La resta són gent que està al mercat laboral. O bé perquè estan ocupats, que són els de dalt, el quadre més gran, veuen la primera de les categories, el que passa que està separat per què estàs fent en el mercat laboral, i després ja ens interessa sobretot parlar dels desocupats. I hi ha una gran diferència. Hi ha una gran diferència en el coneixement del català entre aquells que estan en el mercat i aquells que estan fora. I això té un efecte que retroalimenta. D'una banda, no conèixer el català és un impediment per trobar segons quin tipus de feines, encara ara i gràcies a Déu, per dir-ho d'alguna manera, i esperem que així continuï, però alhora també té molt a veure en què es queden preferentment o majoritàriament, majoritàriament fora del mercat laboral aquells que tenen pitjors estudis. I tota l'estona tenim a darrere l'estructura educativa del país fa molt en el que després nosaltres tenim de resultats en aquest sentit. No explico les diferències entre empresaris autònoms perquè ara ho veiem en els gràfics posteriors i penso que es veu millor. En aquest no. En aquí. Coneixement del català i el castellà segons professió. A més, tenim l'evolució del 2008 fins al 2013. Els blaus és el català, és coneixement de català. Fixeu-vos que a totes les categories, tots els perfils professionals, és més baix el coneixement del català que del castellà. Això es dona a tot arreu. El que passa que hi ha una gradació. Els primers que teniu per aquesta banda d'aquí són treballadors manuals. Els segons són atenció al públic, comercials i encarregats, que ve a ser treballadors serveis però una mica més barrejat. Els següents, administratius i tècnics, i per acabar amb directius, professionals i científics. La del final és només el resum del total. Què és el que veiem? Quan més es puja en l'escala, si és que ens imaginem una piràmide, diríem, de categoria laboral, quan més es puja, més alt és el coneixement del català. I això veurem que això té un efecte amb les classes socials que després explicarem, perquè això es reprodueix. A més, hem de dir que no en tots els casos, perquè la columna blau marí és la del 2013, augmenta tret d'administratius i tècnics. És a dir, aquí es produeix una baixada. I una baixada de 4 punts. No és com abans que deia mig punt, veurem cap on va la... No. Hi ha una baixada de 4 punts. Aquí també estan els dels bancs. Els dels bancs, aquests els tenim aquí. Haver passat de CaixaBank, que ens ha anat tan malament tot això, però aquests els tenim aquí. Però en general, també tenim administració pública, o sigui que molt de compte. Tenim justícia, tenim també educació. Jo ja no dic que els mestres, però sí que tenim els bidells de les escoles, o tenim tot un seguit de feines que estan en contacte amb el públic i malgrat que en aquest mateix informe l'autor explica que aquelles feines que tenen contacte amb el públic puja a l'ús del català, en general, en els llocs de treball, el que regna, el que hi ha, amb el que es produeix la relació és en castellà. Per tant, aquí hem d'estar, jo diria que força amatents. Ja veieu que el castellà té bona salut, per tant, no hi incideixo. Què passa amb l'anglès i el francès? Home, ens agradaria que les columnes estessin millors, segur? No m'ho crec. Un minut, no m'ho crec. Ai, ara veus? Ara m'has fet perdre el fil. No passa res. A l'anglès ens agradaria que estés millor. Sempre hem de dir que... I el francès també, també ja ens aniria bé. I suposo que ara haurem de començar a parlar per l'alemany, a preguntar per l'alemany, el xinès, etc. En general, puja i puja força. Puja, hi ha més coneixement, exactament igual que amb el català, quan més alta és la jerarquia ocupacional, si és que li volem dir així en l'etiqueta.
Però hem de veure que només una altra vegada en administratius i tècnics el francès, per exemple, es fa figa, és a dir, va una mica més enrere que no pas abans. Aquest grup dels administratius i tècnics a mi em sembla que els hi hem de dedicar un capítol a la propera enquesta, perquè a més nombrosament són molt importants. En el tipus de societat de serveis que tenim tenen un gruix importantíssim, per tant hem de saber què està fent que canviïn. Hi ha una cosa, hi ha d'on venen, també ara ho veurem amb la classe social. Ja hi ha una cosa, diríem, amb hipòtesi, una altra vegada. Llengua del centre de treball segons professió. Aquestes primeres columnes d'aquí és català, les segones és castellà, i cada columna correspon una altra vegada a les mateixes categories que hem fet servir abans: treballadors manuals, atenció al públic, administratius i tècnics i directius i professionals. Fixeu-vos que si ho pleguéssim, sabeu així com un llibre, són exactament el contrari. Ho veieu? És a dir, una puja així, l'altra baixa així, perquè és la mateixa cara d'una mateixa moneda. És a dir, amb què treballen, és a dir, com és l'ambient de treball, quin és el context i quina és la llengua que hi domina, doncs o és una o és l'altra, i per això és pràcticament calcat. No vol dir que no n'hi hagi d'altres, però com que són espúries en aquest sentit, com que tenen un petit espai o molt poc espai, per això es veu aquesta imatge reflexa. Anem a la classe. La classe la puc resumir en un minut. La classe social. Sí, anem a la classe, no anem a l'aula, no. Anem a la classe social. La classe social, de fet, és una construcció diferent del perfil professional. El que ens fa que situem els individus en una classe social o en una altra, de fet, és la feina que fan, aquell lloc que ocupen en el mercat laboral, entès com la posició de poder, la posició, l'estatus, no el contingut tècnic del treball. Què és el que hem fet aquí? Aquí el que hem fet, en tot el capítol en general, ha estat comparar constantment la llengua inicial amb la llengua d'identificació i amb la llengua habitual, perquè ens interessava la representació social de la llengua i sobretot si és un mecanisme d'ascens social. Això és el que necessitàvem saber, perquè sabem de les altres onades de l'enquesta i d'enquestes anteriors que la classe mitjana en aquest país s'ha definit tradicionalment per l'ús del català, no per l'ús exclusiu, no pel coneixement tampoc, senzillament per un posicionament, per una identificació amb la llengua. I la classe treballadora no directament, però sí que molt més amb la llengua castellana. El que tenim actualment és els mateixos resultats. La polarització s'està, per això, fent creixent. La classe treballadora és més castellana, per dir-ho d'alguna manera, està més castellanitzada, i la classe mitjana, el que cal analitzar sobretot és la diferència entre la identificació i l'habitual. Hi ha més llengua inicial, hi ha més individus de llengua inicial en aquesta classe, però el que importa és que n'hi ha més que s'identifiquen amb la llengua, és a dir, que no la tenen com a inicial i en canvi consideren que és el seu target de presentació social. Si no, no s'identificarien amb la llengua. És el que conforma el seu perfil social. I això es dona a la classe mitjana, especialment a la classe mitjana assalariada. Però compte. Resulta que la llengua habitual no és en la mateixa mesura que la llengua d'identificació en aquest grup. És a dir, ho estan fent servir segurament a la feina, ho estan fent servir de cara al públic, en l'espai social, però segurament no en l'espai familiar o en els espais que consideren lúdics o reservats el que és la seva vida privada. Perquè si no, no té explicació aquesta diferència. Diferència que, a més, és important, perquè torna a ser de 3 punts, però a més creixent. Això crec que és un dels altres aspectes que nosaltres hem de tenir en compte, perquè el que passi amb la classe mitjana, i em situo especialment a la classe mitjana assalariada, és una mica diferent. La classe mitjana propietària té un efecte social molt important, perquè la classe mitjana, sobretot l'assalariada, és la que fa de mirall, la que fa de captador social, en el sentit que quan un arriba o quan un senzillament decideix com posicionar-se al mercat, si vol els millors llocs, imita allò que tenen aquells que se suposa que estan millor posicionats en el mercat. Com que ja no tinc temps, no us explicaré què passa amb el castellà,
però torna a haver-hi una posició de polarització. Només fixeu-vos que la classe treballadora és la banda de dalt i mireu com de llargues són les barres. És a dir, aquí tenim una polarització molt important, malgrat que no podem dir que cada classe d'aquest país tingui una llengua diferent. Totes les llengües hi són a totes les classes. A més, l'ús és tant d'una llengua com de l'altra. I això és molt important a tenir en compte. El coneixement només dir que certament les classes millors, la classe mitjana té coneixements més alts, l'assalariada, no pas la classe mitjana proletària, propietària, la classe mitjana propietària és el petit negoci, d'acord? És l'empresari, és aquell que treballa pel seu compte. En aquests casos, el nivell de coneixement no és tan bo com en l'altre. I ja està. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies una altra vegada, Cristina. Ràpidament, perquè sense estar acabant el temps, estem fora de temps, de fet, dues preguntes, les dues adreçades a en Francesc Xavier Vila, però ell mateix m'ha dit que si alguna la vol contestar, algú altre la contestarà. Diu, com es triava la llengua en què s'enquestava a l'enquesta d'usos lingüístics de la població l'UUP 2013? Es van utilitzar altres llengües? I la segona, diu, tenim informació en l'enquesta d'usos lingüístics sobre parlants d'amazic? Fas tu la primera? Bé, la primera, a veure, hi havia un protocol lingüístic d'entrada, és a dir, s'utilitzava el català, però si la persona no el sabia parlar o deia que el volia parlar castellà o nosaltres notàvem que no el sabia prou, li preguntàvem i aleshores es passava al castellà, perquè es tractava de fer una enquesta, no de fer cap mena de prova. Per tant, o el català o el castellà era en funció de la persona de l'enquestat. Sí. Es van utilitzar altres llengües. A veure, es va utilitzar l'aranès, l'occità aranès a l'Aran. Vam haver de buscar persones trilingües a l'Aran i per tant així va ser. En els altres casos no perquè no ho vam poder fer. Això vol dir que en alguns casos com ho fèiem? Doncs a través dels fills. Per exemple, si hi havia alguna persona que parlés àrab, potser era el seu fill qui ens ho feia i ens ho traduïa. Nosaltres directament aquest cost no el podíem assumir, no el vam poder fer. Per tant, català, castellà i l'aranès eren les llengües oficials de l'enquesta. Sí, contesto la segona. Sí, pots contestar la segona. Darrere d'aquesta pregunta hi ha, sens dubte, la preocupació de fins a quin punt hi pot haver un biaix en relació amb les altres llengües. Com ha dit en Joan, suposo arribar fins on arriba i per tant es va intentar arribar a les persones que tenen altres llengües com a primera llengua i que són menys i no tenen competència activa en català o en castellà o en aranès mitjançant altres persones de la família. Si això ha introduït o no un biaix, bé, és possible, però precisament per això, quan hem fet l'anàlisi de les dades, recordeu que hem separat els aloglots, hem dit aloglots que utilitzen la seva llengua i castellà i no els hem fos amb castellà, perquè com que de fet si hi havia una persona que viu sola i parla només xinès perquè està en tota la seva comunitat, no hi hem pogut accedir, teníem aquell col·lectiu. El que sí sabem és que la llengua d'integració, d'incorporació a la societat catalana és molt massivament el castellà, per la qual cosa, si no l'han après ara, totes les prediccions són que l'aniran aprenent al llarg del temps. Pel que fa a la pregunta sobre l'amazic, l'amazic presenta el típic problema de les llengües minoritzades i és que bona part dels seus parlants no li atribueixen el nom oficial. És aquelles coses tan estranyes que passen en països molt llunyans en què no tothom està d'acord amb el nom de la llengua, encara que la parli quotidianament. És una cosa que als catalans ens costa molt d'entendre. Dit això, el problema principal quan entrevistes, jo que he fet recerca directa amb amazigòfons, n'hi ha que et diuen no, jo parlo tarifit, el rifeny, que no és amazic, que de fet l'identifiquen amb una varietat concreta, i sobretot utilitzen un terme que és marroquí. Diu, tu què parles? Marroquí. I què és marroquí? No és allò que parla tothom al Marroc. I per mi Marroc, tinc 16 anys, per mi Marroc és el poble dels meus pares. Si jo no m'equivoco, ja l'any 2008, marroquí es va posar per definició en el col·lectiu d'àrab. Sí, crec que recordes, en havíem parlat... que sí? Llavors, és possible que el rètol d'àrab amagui una part de parlants d'amazic.
dels quals una part d'aquests és possible que a més siguin bilingües amazic àrab, però esclar, això es pot destriar bé en enquestes qualitatives, en enquestes quantitatives és molt més difícil de destriar. Molt bé, si no hi ha res més deixem-ho estar aquí perquè hi ha altres coses, ens queden moltes actuacions.